Bon dia, nins, bon dia, nines, bon dia, famílies, com esteu? Com porteu això de no poder sortir de casa? Tenim energia acumulada, oi? Doncs bé, no patiu, que avui farem una sessió de psico amb la qual els nens podran treure una mica aquesta energia. Intenteu, sobretot, que almenys un parell de cops al dia puguin desfogar-se i així evitarem conflictes i enfados innecessaris. No sé, per exemple, una sessió de psico improvisada, ballem una mica, saltem, juguem amb les pilotes, algo que els hi faci cremar aquesta energia que tenen. És escalfar, i per escalfar una miqueta obrirem i tancarem cames. Molt bé, ara obriré i tancarem els braços alhora. Molt bé, ara ens ajupim com una granota i saltem. Ens ajupem com una granota i saltem. Ens ajupim com una granota i saltem. Molt bé! D'acord, ara agafarem una pilota. Mireu, pot ser així, una miqueta més gran, una miqueta més petita, és igual, la pilota que tingueu a casa. Molt bé, començarem per fer rodolar la pilota per terra, d'una mà a l'altra, d'acord? Mireu, d'una mà a l'altra, d'una mà a l'altra, molt bé! Intenteu que no s'escapi, Perfecte! Molt bé, ara podeu dir al vostre pare, a la vostra mare, als vostres germans, a les vostres germanes, a l'avi, al gos, al pet, també es pot ajudar el gos, a passar-nos la pilota. Ens fiquem amb les cames obertes davant de qui ens ajudi i ens passem la pilota. D'acord? Fem 10 passes. Comptarem fins a 10, d'acord? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, ara agafem la piloteta i ens estirem al terra, mireu. Oh! Ens la fiquem a la panxa i l'abracem amb els genolls, mireu, les cames. Anem d'un costat a l'altre. Molt bé. D'un costat a l'altre. Molt bé. I ara l'agafem ben fort i fem la croqueta. Oh! Molt bé. Ens tornem a estirar i tornem a fer la croqueta. Oh! Molt bé. Perfecte ho heu fet això, nois? Ho heu fet superbé. Ara mireu. L'agafem amb les cames i pugem i baixem les cames. Sense que s'escapi, I pugem i baixem les cames. I pugem i baixem les cames. Molt bé. Mireu. Ara agafem la pilota i ens posem de peu i toquem el terra. Ens posem de peu i toquem el terra. Ens posem de peu i toquem el terra. Molt bé! Ho esteu fent superbé, nois? Molt bé, nois. Ara deixarem la pilota al terra i farem salts per sobre. Mireu. Molt bé! Ens donem la volta i saltem. Ens donem la volta i saltem. Ens donem la volta i saltem. Oh! Molt bé! Ara, hi hem gastat una mica d'energia, oi? Doncs, si voleu, tornem a poc a la calma i ens relaxem una miqueta, d'acord? Hem de fer és estirar-nos al terra, ben estiradets. I ens toquem les mans i les deixem caure al terra un altre cop. Ens toquem les mans i les deixem caure al terra.
una petita sessió. Però amb això hauré descarregat molta energia i podreu continuar el dia. Molt bé, moltes gràcies a tots.